El títol, en principi, se'n deia La navegació prehistòrica, però com farem una altra conferència sobre els orígens de la navegació i els misteris dels orígens de la navegació, en un cicle que hem inventat amb el Club Nàutic, aquesta l'he subtitulat, La navegació prehistòrica a la Mediterrània, al Mediterrani. Bé, primer hem de pensar què és la prehistòria. La prehistòria no és res més que el principi de la història, tot i que és un continu. Jo pararé quan ja tinguem escriptura, però penseu que els límits no són homogenis, no són definits, ni s'inventa o es practica l'escriptura tot de cop. Hi ha com a mínim 1000 anys de diferència entre l'escriptura al Pròxim Orient i l'escriptura a l'Occident. Per tant, començaré amb aquesta petita introducció, prehistòria, navegació, Mediterrani. Ja he dit, prehistòria és el principi de la història, els límits no estan definits, en el moment de la protohistòria, el que anomenem protohistòria, encara estan menys definits, però navegació. Navegació o Mediterrani, començarem per Mediterrani. Mediterrani vol dir enmig de terra, un mar enmig de terra, i el que comunica una banda i l'altra és justament la navegació. La navegació és una estratègia que té diferents objectius. És una estratègia que depèn de la societat, aquesta cosa que he posat aquí simbolitza que és la societat, i la societat, evidentment, depèn de quanta gent hi hagi en aquesta societat, de quanta gent es reprodueix en aquesta societat, com s'organitza aquesta societat i després una sèrie de components, la tecnologia, els recursos i els instruments que seran el que donaran una resposta a diferents objectius, a diferents necessitats. Necessitats de recursos marins, la pesca, necessitat de noves terres, recursos marins i també altres materials, altres recursos. El que es pugui o no es pugui amb la tecnologia, amb els instruments, és a dir, amb les barques i tot l'instrumental de navegació i amb els recursos disponibles o reconeixibles per a aquesta gent, el que es pugui o no subvenir a aquestes necessitats dependrà dels corrents, dependrà dels vents i també de la distància. I tot això entra en joc des de la prehistòria i quan parlem de navegació. Què és el que tenim en arqueologia? En arqueologia, per fer front a la necessitat de saber això, disposem, en principi, de les conseqüències dels objectes desplaçats o de la gent desplaçada. Avui dia podem fer ADN de la gent desplaçada, dels esquelets, i també podem o tenim, en algun cas, evidència directa de l'instrument, és a dir, de les naus, o representacions d'aquestes naus. Hem dit la Mediterrània. El Mediterrani és un mar entre la terra, però, malgrat que a vegades ho podem pensar, no és una entitat uniforme. Això que el Mediterrani és una unitat de destí universal és una mitologia heredada dels temps clàssics. En realitat, el Mediterrani només ha estat unificat 400 anys. 400 anys, que ens pot semblar molt, però quan estem parlant de prehistòria, 400 anys és un... Així és. Només ha estat unificat des de l'any 30, des de l'agost de l'any 30 abans de Crist, que va morir Cleòpatra, fins al 395, que es va dividir l'Imperi Romà. Què és el que caracteritza aquest Mediterrani? Una sèrie de corrents, una sèrie de vents i una sèrie de capacitats de visibilitat. Fixeu-vos, el que està en blau és aquesta capacitat de visibilitat des de terra. Veieu que hi ha tota una sèrie de zones que no tenen visibilitat des de terra en aquesta porció de mar.
I fixeu-vos també en les fletxes blaves que ens estan marcant els corrents. Fixeu-vos que hi ha una mena com de circuits bàsicament tancats, una cosa és el Mediterrani oriental, l'altra cosa és el Mediterrani occidental, i entremig queda un garbuix de corrents i de vents que correspon a les dues façanes de la península itàlica. Per tant, aquesta divisió entre Mediterrani nord i Mediterrani sud no és una divisió només d'avui dia, tot i que avui dia ja sabem que sense cap necessitat s'estan ofegant gent a l'Occident, al centre del Mediterrani, i s'estan barallant la gent, s'estan matant la gent a l'orient de la Mediterrània, però aquesta estructura de corrents i de vents fa que, i de visibilitat, fa també que en època prehistòrica hi hagués aquesta tendència a dividir la part del nord de la part del sud, igualment que hi havia una tendència a dividir la dinàmica de la part oriental de la dinàmica de la part occidental. Tampoc la Mediterrània, des d'un punt de vista de l'ecologia, és una unitat. Aquí tenim el que representa la vegetació mediterrània i el que representa com el desert arriba fins a la riba. Per tant, tenim una repartició desigual, tenim unes zones ecològiques diferents en la Mediterrània. Es veu aquest paisatge i el que hem de fer és tirar una mica enrere la màquina del temps. Enrere. M'he passat. 5 milions i mig d'anys. Sí, fa 5 milions i mig d'anys la Mediterrània no existia. Eren un parell de llacs salats i s'havia eixugat completament. Però fa 5,3 milions d'anys s'obre una esquerda a l'estret de Gibraltar i veureu com de cop i volta, en cosa d'uns quants anys, es torna a emplenar la Mediterrània. Aquest eixugament de la Mediterrània ha provocat que alguns primats que estaven en la línia de començar a caminar amb dos potes i que vivien en una illa entre Sardenya i la Toscana van quedar extingits. Evidentment no podien sobreviure en un mar de sal. Però una mica més tard, he dit 5,3 milions d'anys, s'ha implantat al Mediterrani. Fa 4 milions d'anys, els nostres avantpassats, la nostra línia humana, comença a separar-se. En realitat, pràcticament al mateix temps que s'emplena a la Mediterrània, la nostra línia humana se separa de la línia evolutiva dels ximpancers i dels bonobos, però això a l'Àfrica oriental. Per tant, aquest simpàtic primat que havia viscut, l'Oreopithecus bamboli, un nom divertit, havia viscut aquí, s'havia extingit quan la Mediterrània s'emplena. No havien quedat primats que poguessin donar lloc a l'evolució humana. Bé, els humans arriben, tenim constància de la seva presència a les dues ribes de la Mediterrània, a la riba nord i a la riba sud, fa com a mínim 1,5 milions d'anys. A l'arribar aquí no sabem si el més probable és que donessin la volta, veieu, per aquesta banda que està comunicat amb terra. No sabem si havíem pogut passar per aquí o no, però el cas és que fa 1,5 milions d'anys els trobem al nord i al sud de la Mediterrània. Des d'aquest milió i mig d'anys, la Mediterrània ha anat canviant tota la Terra, s'han anat produint episodis molt freds, glaciacions, i episodis no tan freds, temperats, interglaciars, i això ha fet que el mar pugés i baixés, anés oscil·lant, el que en diem transgressions i regressions, 120 metres. O sigui, en algun moment ha estat 120 metres per sota del nivell actual. Això què feia? Això feia que s'unissin algunes illes
veieu, Còrsega i Sardenya estan unides, també Sicília amb Malta i pràcticament amb la península italiana, el mar Adriàtic estava pràcticament eixut, el golf de Roses no existia com a tal, i aquestes oscil·lacions, aquest aïllament i retrobament de les illes feia que, en alguns casos, algun tipus d'animals, els animals més exigents, els animals més grans, els elefants i els hipopòtams, es anessin tornant nans, de tal manera que tenim en les illes de Malta, en l'illa de Sicília, en l'illa de Xipre, tenim espècies animals que s'havien convertit en animals nans. Això tindrà interès després, ja veureu per què, parlant de la navegació. Aquest, per exemple, és de l'illa de Malta, l'anterior era de Sicília. Tenim elefants nans, pràcticament d'aquesta mida, a les illes de Sicília, a les illes de Xipre, a totes les illes actuals, teníem animals d'aquesta petita mida. Paradògicament, els animals petits, els ratolins, creixen, o els conills, o diguéssim els avantpassats dels conills, quan estan en una illa creixen. I per tant, els primers humans que arribaran a aquestes illes també trobaran aquest tipus de fenomen d'insularitat. Bé, com he dit, és difícil saber si van passar travessant aquest estret, que sempre havia estat des de fa 5,3 milions d'anys. Aquest estret entre Sicília i Túnez sempre ha existit i l'estret de Gibraltar també ha existit sempre. Per tant, és un hàndicap, és una qüestió interessant per a la investigació del futur. Perquè, òbviament, per passar a través d'aquest mar es necessita un instrument, un mitjà de navegació i una certa familiaritat. La gent no arriba aquí i es llença al mar i a veure si travessa un estret. Una certa familiaritat i una certa visibilitat que la tenim documentada a partir aproximadament de 120.000 anys. Els que viuen a una banda i altra banda de l'estret de Gibraltar es poden veure l'altra banda de la Terra, però a més hi havia una familiaritat amb els recursos marins, hi havia una certa familiaritat en aquestes zones amb els recursos marins. Estem parlant de la forma humana neandertal, al nord de l'estret de Gibraltar, i una forma humana probablement més semblant a la forma humana moderna al sud d'aquest estret. El tema és que fan el mateix tipus d'instrumental. Caçaven pràcticament el mateix tipus d'animals a banda i banda, excepte algunes espècies que es troben només a Europa i algunes que només es troben al nord de l'Àfrica, els antílops, per exemple, determinat tipus d'antílops, però també, i això és ben interessant, quan pensem en neandertals, jo sempre penso en caçadors, gent caçadora de rinoceronts, d'elefants, de cavalls, de toros salvatges, de cabres salvatges, però no, aquí a Gibraltar aquesta gent també havia recollit mol·luscs, havien recollit dofins, foques, poder carcasses i cadàvers de dofins o poder cadàvers de foques que havien recollit a la platja, però el cas és que estan consumint aquest tipus d'animals. I a l'altra banda, això és Gibraltar, ho veieu al fons, que és Gibraltar, i això és Àfrica, la part de Ceuta, i hi ha una cova molt interessant, la cova de Benzú, on també, en el mateix temps, s'estan recollint també mol·luscs, s'estan recollint corculles de mar i també s'ha trobat alguna resta de peix. És a dir, hi havia una gent fa 120.000 anys familiaritzada amb l'explotació dels recursos marins. El que no sabem, no tenim ADN, no tenim molt poques restes humanes d'aquests moments, no hem pogut saber si han passat o no han passat, si es tracta d'algun tipus de contacte, ha passat algú o no ha passat algú. Segurament, en el futur, quan tinguem més estudis de l'ADN fòssil, podrem determinar millor quan, com
i s'hi ha passat molta o poca gent en aquests moments. El que també sabem és que fa més de 350.000 anys sí que hi ha una cosa interessant, i és que tenim aquest tipus d'instrumental, el que diem fanadors, que és un tipus d'instrument que trobem a tota la part occidental del nord d'Àfrica i també la trobem a tota la part occidental d'Europa, però no entre Europa i l'Àsia o el proper Orient. Per tant, aquest podria ser un indici de que poder, en aquestes èpoques tan reculades, de fa més de 120.000 anys, hi ha hagut un traspàs, en algun moment hi ha un pas de gent d'una banda a l'altra. I diem que és possible perquè a l'illa de Creta, que mai ha estat unida al continent, s'han trobat instruments que s'han pogut datar de fa 130.000 anys. Per tant, si hem passat fins a l'illa de Creta, hi ha molta més distància que no pas la distància que hi havia entre el nord d'Àfrica i Gibraltar, travessar el Stret de Gibraltar. Aquí tenim aquestes coves de Gibraltar, és tot un complex de coves ocupades per aquesta forma humana neandertal. Aquí tenim una visió d'aquesta cova, està a tocar el mar avui dia, el mar estava molt més a baix, he dit, el mar havia baixat 120.000 metres, això seria el que es podria veure des de la riba nord, des de Tarifa, el que veieu al fons és el Marroc. Per tant, hi ha visibilitat, hi ha familiaritat amb els recursos marins, hi ha indicis que en algun moment anterior ja hi ha instruments d'una banda i l'altra que s'hi assemblen. En aquest moment els instruments s'hi assemblen molt, per tant, és una possibilitat. Perquè, a més, com veieu aquí en aquest esquema, al haver baixat el nivell del mar, Europa i Àfrica estaven molt més a prop. No només estaven més a prop, a menys de 10 quilòmetres, sinó que hi havia aquestes illes al mig que permetien un pas encara més curt entre una banda i l'altra. Aquí teniu la posició de la cova de Gorham i la cova de Benzú, com veieu, a la sortida, o a l'entrada ja de la Mediterrània. Més endavant, la gent amb la forma humana moderna, ja estem parlant de menys de 45.000 anys, trobem indicis que va augmentant aquesta familiaritat amb els recursos marins. A la cova de Cosquer, que és una cova que avui dia només es pot entrar per sota del mar a més de 10 metres de profunditat, fent un sifon, està plena de dibuixos d'art rupestre. Hi ha representacions de foques, com aquesta que veieu aquí, a vegades costa una mica d'identificar-la, foques que fins i tot es podia interpretar que tenen una llança clavada. També hi ha representacions de pingüins, hi ha alguna representació que podia ser de peix i, per tant, sabem que hi ha una dependència o que hi ha una relació directa amb aquests recursos marins. Recordeu que he dit, una de les primeres coses que pot tirar la gent a navegar és la cerca de recursos marins. Veieu? No és única aquesta cova de Cosquer, entre parèntesis us recomano que si visiteu Marsella aneu a veure la reconstrucció que han fet de la cova Cosquer en tamany natural. També a la cova de Nerja, en aquest cas a Màlaga, hi ha representacions de foques i hi ha també una explotació clara de recursos marins, de curculles, de peixos i d'animals que viuen avui dia en la riba del Mediterrani. Però aquesta relació amb el mar arriba terra endins. En els jaciments de Banyoles tenim, en l'època de màxima fred, tenim collarets de curculles marines que probablement han portat des del Mediterrani, des d'aquest terreny d'aquí, però en un moment en què el Mediterrani estava
20 o 25 quilòmetres més enllà del Golf de Roses. L'explotació dels recursos marins continua incrementant-se. No sabem exactament quin és el primer moment en què la gent fa la travessa fins a les illes, però fixeu-vos, aquesta és una vista de Còrsega des de Niça, tenim també un dels requisits aquests. Familiaritat, visibilitat amb els recursos marins. I en el que diríem en el Mesolític, és a dir, quan el clima es torna més càlid, després de l'última glaciació, cap als 9.600 anys abans de la nostra era, la gent, a l'augmentar el nivell del mar, els seus territoris queden més reduïts, però comencen a tenir una relació amb el mar molt més intensa. Comencen realment a trobar-se indicis que aquesta relació s'ha incrementat molt i fins i tot comencem a tenir indicis que hi ha una pesca inclús d'animals grans. En una cova de Grècia, la cova Franchi, tenim que han portat objectes d'una illa que sempre ha estat illa, de la illa de Melos, obsidiana, que és un tipus de pedra volcànica, però també tenim evidència que han pescat tonyines de més de 200 quilos. Sí, es podia fer des de la costa, però hi ha molts indicis que aquesta gent ja comença a navegar. I no només aquí, sinó que a Xipre, una altra vegada aquesta illa de Xipre que es veu, aquí la veieu des de Turquia, ja en l'horitzó, però que no ha estat connectada, no està connectada en cap moment, en aquest moment, tenim l'evidència que hi ha hagut gent que ha anat expressament a aquesta illa de Xipre per caçar hipopòtams nans. Han fet una massacre en el sud de Xipre, precisament, en el jaciment d'Akrotiri Aetokremnos, han fet una massacre d'hipopòtams nans. Hi ha almenys 500 individus, 505 individus, que segurament han tirat per aquesta, els han fet caure per aquest penya-segat i aquí els han esquarterat. I segurament la carn aquesta se l'han endut i aquesta no ha sigut una visita, anava a dir de cortesia, no ha sigut una visita de quedar-se, sinó que ha sigut una visita d'explotació d'un recurs, en aquest cas no marí sinó terrestre, però com si ho fos, perquè han anat navegant fins aquí i han agafat aquest tipus de recurs que era terrestre. Però també tenim el mateix en altres coves de les illes. Tenim evidència que a Còrsega, a Sardenya, a la Toscana, al sud-est d'Europa, a Sicília, hi ha una gent que arriba que comencen aprofitant els recursos de la illa, però que de seguida comencen a explotar d'una manera intensiva els recursos marins. A Sicília, per exemple, tenim una cova on s'han pescat meros, morrenes, dofins, calderons, hi ha aprofitament de balena, de tortugues, de foques, per tant, hi ha una familiaritat claríssima amb el mar. En una altra cova de Còrsega hi ha un esquelet, per fi tenim documentat directament un esquelet humà de fa uns 8.500 anys. I també tenim l'evidència que ja comença a haver-hi pesca d'arrossegament. O sigui, disposen d'algun mitjà de navegar per fer aquest tipus d'extracció de recursos. Però, a més, hi ha un altre tema realment interessant, i és que en l'illa de Xipre, la gent aquesta que venia, la primera gent que, a mesura que va vinguent amb més freqüència, han portat senglars, han portat porcs senglars salvatges, els han deixat anar per després poder-los caçar. Han portat daines, han portat gossos, però hi ha una cosa molt interessant. També han vingut amb les barques ratolins. I aquests ratolins s'han fet les anàlisis d'ADN i s'ha vist que no patien l'endogàmia pròpia de les illes. Per tant, què vol dir això? Que han anat vinguent amb certa regularitat barques i barques i barques en les quals portava la renovació d'aquestes poblacions de ratolins. Bé, sabem, per tant, que hi ha una navegació que
que no és casual, sinó que és repetitiva. Sabem que com a mínim hi ha expedicions que es fan buscant aquests recursos terrestres de les illes. Passem a un altre tema.